Al punt 4 del temari, resolució per substitució, el que farem serà resoldre un sistema utilitzant un mètode diferent al mètode gràfic, en aquest cas el mètode de substitució. En què consisteix el mètode de substitució? Doncs per començar el que farem serà aïllar una de les 4 incògnites entre cometes que tenim. És a dir, o aïllarem aquesta x, o aquesta y, o aquesta x, o aquesta y d'aquí. Consell pràctic, agafeu aquella incògnita que tingui un coeficient més baix i a poder ser positiu perquè la resolució sigui el més fàcil possible. De les 4, entre cometes, la que té un coeficient més baix i a poder ser positiu seria aquesta x d'aquí, que té un 2 al davant. Doncs el que farem serà aïllar aquesta x d'aquí. Aquest 3x que està positiu passaria a l'altre cantó negatiu, de manera que ens quedaria 2x igual a menys 3i menys 1. Aquí ho teniu. I per últim, aquest 2 que està multiplicant passaria a l'altre cantó dividint. Molt bé, pel mètode de substitució, quan aïllem en una equació, substituïm, mètode de substitució, a l'altra. És a dir, el que farem serà que, com que hem aïllat a la segona equació, ara treballarem amb la primera. I on hi hagi una x, substituirem per menys 3i menys 1 partit per 2, pel seu aïllament. Aquí ho teniu. Si fem la substitució, en aquest cas tenim un menys 3 que està multiplicant aquesta expressió d'aquí, ens quedaria menys 3 vegades menys 3i menys 1 partit per 2. El millor és que ho expresseu d'aquesta manera, amb el menys 3 al numerador i, evidentment, res al denominador. Continuem copiant, més 4i menys 7. Hem de resoldre aquesta equació de primer grau amb denominadors. El denominador comú seria 2, per tant, la primera expressió, la primera fracció no canviaria, però aquí, si el denominador comú és 2, això ho haurem de multiplicar per 2 i ens quedarà 8i, perquè això i això siguin equivalents, i això ho haurem de multiplicar per 2 i ens quedarà menys 14. Al següent pas multiplicaríem per 2 els dos costats de la igualtat, és a dir, eliminaríem els denominadors i podríem també desenvolupar el parèntesis. Menys 3 per menys 3i ens donarà més 9i, menys 3 per menys 1 ens donarà més 3 i aquí teniu el 8i i el menys 14. Fixeu-vos que 9i més 8i ens donarà 17i i aquest 3 que està positiu passaria a l'altre cantó negatiu, o el que és el mateix, restem 3 als dos costats de la igualtat, de manera que menys 14 menys 3 ens donaria menys 17. Ara dividim per 17 als dos costats de la igualtat, o el que és el mateix, el 17 que està multiplicant passa a l'altre cantó dividint, i ens quedaria menys 17 partit per 17, que donaria menys 1. Per tant, ja tinc la primera incògnita solucionada, la y val menys 1. Per trobar quan val la x, el que farem serà atacar l'aïllament. Agafem aquest aïllament d'aquí, i si us fixeu, ara ja tenim més informació, la x era igual a menys 3i menys 1 partit per 2, ara ja sabem que la y val menys 1. Per tant, substituïm la y per menys 1 i calculem. Menys 3 per menys 1 donaria 3, 3 menys 1 donaria 2, i 2 dividit entre 2 seria 1. Per tant, la solució del nostre sistema és que la x val 1 i la y val menys 1. Aquest parell de valors substituïts aquí fan certes les dues equacions a la vegada. Doncs fins aquí el mètode de substitució. Al proper punt del temari que farem serà resoldre un sistema per un altre mètode, en aquest cas el mètode d'igualació.